El so dels altaveus de les mesquites s'escampa pels carrers de la Medina de Tunis. Les veus s'encavalquen i es barregen. L'atzan, la crida a l'oració, s'ha de fer 5 vegades cada dia. Sempre amb una precisió exacta, amb l'hora solar de cada ciutat. És una repetició ritualitzada de les mateixes paraules que trenca el temps quotidià. És l'ocupació sonora del territori, la purificació per la veu, la construcció de la comunitat imaginada. Actualment, la crida es fa amb altaveus i és difícil escoltar un muetzí dels d'abans, dels que 5 cops al dia pujaven centenars de graons per proclamar la crida amb veu potent des de dalt del minaret. Des del minaret, el muetzí canta amb una veu forçada i aguda. Abans, era habitual fer servir les mans per projectar millor la veu. Un recurs tècnic que mantenen algunes crides amb amplificació d'altaveus, com la que fa el Sheikh Said. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. El Caire, amb més de 20 milions d'habitants, és la ciutat més gran d'Àfrica. Possiblement té unes 50.000 mesquites i cada una d'elles té el seu muetzí amb una crida singular.
De fet, el muetzí es fa seva la crida i utilitza una entonació pròpia. El Sheikh Zayed ha fet servir l'estil sultani i ho ha cantat amb un dels 7 modes àrabs clàssics. Altres vegades podem sentir influències dels turcs, que van dominar el país durant 400 anys, o bé influències de la núbia, de la gent del sud, que té un so més gutural i fan servir una melodia més sil·làbica. No hi ha una escola pel muetzí. Tampoc és un càrrec, senzillament és l'ajuda a la comunitat. A diferència de la pregària i de la recitació del coral, la crida a l'oració no té la mateixa consideració social. Cal només que sigui ben dita, que sigui entenedora, que sigui efectiva. Fa la mateixa funció que les campanes per als cristians o que el cor per als jueus. Ara bé, tot i la poca consideració social que té, és un element que sentim constantment a les ciutats de la ribera sud de la Mediterrània i és un element de la veu encantador i que té una presència molt elaborada. Fa una quarantena d'anys, l'arribada d'amplificadors i de micròfons va canviar la manera de fer la crida. Ara es fa des de baix de la mesquita i no cal una veu tan potent. La crida que sentim avui és moderna i adaptada als nous temps. La bellesa de la veu s'ha transformat. El so saturat dels altaveus, generalment vells i atrotinats, ha esdevingut un element emblemàtic de la ciutat. Ara la veu es pot esforçar menys i es pot entretenir a desplegar moviments, timbres i ornamentacions. I la tecnologia li permet competir amb la densa simfonia de clàxons i de motors del Caire. سمع الله لمن حمده. Com passa amb la recitació de l'Alcorà, per als musulmans la crida no és un cant, perquè el cant és només profà. I encara menys és música, que forçosament implica instruments. És només la veu despullada que comunica el que és diví. Molts músics creuen que durant la crida no és correcte tocar un instrument. S'ha d'esperar ni que sigui fent el cigarret que s'hagin esvaït les ressonàncies de tots els altaveus. الصوت الحسن الناس يسمعوا النداء بيجوا من سمع بعيد يسمع الميكروفون عاوز يجي. اما لو صوته غير حسن مش عاوز يسمعه بيقول له بطل بطل. اما الاذان الصوت الحسن يجذب الناس حتى بالنسبه للناس اللي يسمعوا الاذان هنا حتى الاجانب او اي حد بيسمع الاذان هنا جسمه بيشعر كده بيحس بروحانيه كده حتى لو هو غير مسلم بيسمع الأذان بيبقى منبهر بالصوت. وعذوبة الصوت هي موهبة أو هي هبة من الله سبحانه وتعالى لا يعطيها إلا لمن اختصهم المولى سبحانه وتعالى وأكرمهم بهذه النعمة. فعذوبة الصوت هي تعتبر من أهم الأدوات في عامل أو في شخصية المنشد الديني. L'estil de cada muetzí també pren diferents significats socials. En els darrers anys, entre certs sectors joves, es valora molt positivament una crida ràpida i ornamentada que prové de l'Aràbia Saudita, la terra del profeta. Moltes televisions interrompen la programació per emetre imatges de la Meca amb la veu d'un muetzí d'aquesta ciutat, fins i tot al mig d'una sèrie d'acció. La veu canvia, però la finalitat es manté. També està canviant qui fa la crida. Els muetzins van desapareixent i la crida ja la fa el mateix xeic que dirigeix l'oració.
فالحمد لله حينما استمعت إلى المشايخ واستمعت إلى المقرئين واستمعت إلى المداحين بدأت تتكون عندي الموهبة الفنية التي تجعلني والحمد لله أستطيع أن أقدم الإنشاد والمدح النبوي والابتلاءات الدينية في كافة الاحتفالات وفي كافة المناسبات. الشيخ هو يعني عبارة يكون شيخ المسجد أو داعي إسلامية يعبر عن الإسلام، الأذان، الصلاة كده. الحمد لله، الحمد لله متزوج وعندي من الأولاد محمد وأحمد ويوسف ما شاء الله. Potser imaginem la crida com un cant antic i en canvi és ben modern i tenir una bona veu continua sent important. Très important la voix, très important, surtout pour peser un peu le fidèle, celui qui t'écoute et tout ça. Et c'est pour ça qu'il faut choisir vraiment, surtout le muazzin qui fait la prière, celui qui a une belle voix et qui maîtrise bien le... Certes qu'on est dans un pays qui est laïque, qui n'est pas musulman, on n'a pas le droit de faire la prière avec une haute voix, mais on le fait à l'intérieur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diumenge a la tarda. Pels carrers de Marsella no se sent cap muetzí. La ciutat està ocupada per sons de cotxes, sirenes i silencis. Les veus estan recloses dins dels edificis. En Guillem va a casa l'Adrián, al barri vell. Han quedat per assajar. Mentre una afina la guitarra, l'altre repassa les lletres que ha escrit. Preparen una competició d'eslam, un gènere poètic que fa un parell de dècades va sorgir als Estats Units. L'Adrián ha d'entrenar-se per a transmetre l'emoció de les paraules en versos que volen ser una crítica contundent a l'actualitat política i econòmica, una denúncia de les injustícies socials, de la violència de gènere o del racisme, com ho és aquest diàleg imaginat entre un jove immigrant subsaharià i un jove nascut a Marsella. Quand je me lève ce matin, chant du coq, soleil sur tôle et sueur sur mon front. Quand je me lève ce matin, extérieur hostile, gouttière qui s'affole et chant de klaxon. Marre de cette ville, népotisme, prisme religieux, bourdonnement électrogène et convoi de berline politique à 200 à l'heure devant nos yeux, sans gêne. Marre de cette ville et de leurs élections, ramassage d'ordures, ordre public et déchets électoraux. À quoi bon me lever? Aucun lien sur le monde, aucune correspondance cloisonnée entre hiérarchie et culture orale. À quoi bon me lever? Descendre ces escaliers, affronter ces boîtes et ces lettres qu'elles regorgent. Rejet de cartes, radiation, inscription, trésor public, ressort sociétal, je me sens vassal, pris dans l'engrenage de ces enveloppes cristallisées. Oui, mais cette liberté, oui, toi, tu l'as. Ce rêve, oui, toi, tu l'as. Moi, c'est la pirogue qui m'attend, toi. Le vol en charter de vaccin, et puis voilà. Oui, mais toi, tes valeurs, elles sont là, dans le regard de ta mère. Moi, la mienne n'est plus là, elle se bat. Elle est seule, tout comme moi. Être seule. Voilà ce que je veux. Juste pour savoir ce que ça fait de ne plus être une main parmi les autres, le fils de lui et de elle, le frère de lui et de elle. Et puis la vérité, oui, la voilà. La vérité, je veux être celui qui revient à Cani, Ralph et Taquini, la peau claire et la montre du boss, ne plus avoir le temps. Être l'immigré, le français, le rêve prolongé, la fenêtre sur l'Occident, la fenêtre sur l'Occident. Oh, moi, être seul, moi, je sais ce que c'est. Je sais ce que c'est de rentrer chez soi et de l'allumer, cette télé qui nous éteint tous, cette télé qui nous anime, mime la modernité, pouvoir d'achat, rachat de société, débat politisé, star effet mouillé, et puis ce public qui applaudit ceux qui se marrent, les mimiques de ceux qui se marrent. Oh, notre crise culturelle est profonde et moi, je subis ces ondes qui m'accablent. Oui, elles m'accablent. Oui, mais cette chance, oui, toi, tu l'as, moi. Moi, d'un rivage à l'autre, oui, c'est ma vie que je joue. Oui, cette chance, oui, toi, tu l'as, moi. Moi, c'est ma vie que je joue d'un rivage à l'autre. C'est ma vie que je joue, un choix de vie que je loue. Tu sais, d'un rivage à l'autre, ça peut durer 20 jours. De chez moi aux Canaries, ça peut durer 20 jours. Et puis, parfois, ça dérive. Parfois, ça dérive. Nous, on quitte tout.
On quitte tout pour venir chez vous. On quitte tout. Il vous expulse sur le chemin du chantier devant un tableau et une méthode qui révulse quota à respecter notre malaise, sécurité, crise sociale et chômage. Des partis font leur beurre sur vous. Évitons de ressortir les vieilles rengaines coloniales, mais des classes sociales osent le débat sur vous. La main posée sur les pages du Monde Écho, un expresso aux lèvres et l'acidité du cacao qui fond sous le palais. Il ose parler d'immobilisme africain devant un amphithéâtre rempli de thésards et d'agrégés dakarois. Choisir son immigration, mais de qui on se fout, de qui on se fout. Les rouages capitalistes ont remplacé qualité de dentition par qualité de formation. Stricte opinion rendant hommage à ceux que le choix ne concerne plus, ceux que le creux de l'Atlantique attend, l'abysse, la noyade, la plongée ténébreuse, le corps sur une plage, le corps salé, le corps échoué, un corps parmi d'autres, une histoire parmi d'autres, un drame éthique, non juste une statistique parmi d'autres. El versador i el cantador necessiten un motiu. Si no hi ha motiu, com diuen que si no hi ha res que dir, el millor és callar. Pues això passa, és dir, clar, tu has d'anar a una casa i has de saber, a banda del nom, pues, què d'especial té aquesta persona, per què hi ha que fer-li, diguem-ne, eixa nit el cant i donar-li un lloc preeminent o especial eixa nit a aquesta persona. És important el control de la situació, conèixer la idiosincràsia de les festes. De res importa la meva ideologia, no? Jo sé que he d'anar a cantar, de vegades, a sants, mares de déus, alcaldes que hi han de tots els colors, a festes de tota mena. Diguem-ne que els cantadors i els versadors hem de travestir-nos una miqueta, diríem, entrar en aquesta situació, entendre la idiosincràsia d'aquesta festa, d'això que s'està produint ahir i aportar el discurs, la part, diguem-ne, estètica, que és el cant, el virtuosisme, i també el missatge del vers. Pues també deixes anar la teua, algun ajuntament, igual hi ha que recordar-li que els han triat per a servir i no per a manar o coses així. Jo crec que hi ha possibilitat d'expressar el teu pensament, la teua ideologia, sense ferir excessivament a l'altre, però sí recordant-li on està la mesura. Tots els pobles del Mediterrani permeten la crítica social si es diu cantant. El dir personal i dramàtic de l'Eslam de Marsella, acompanyat amb guitarra, no és gaire lluny del dir improvisat de les rondes, a l'Horta de València. En la nit de festa, el cantador proclama les paraules que el versador li dicta a l'orella, ja sigui acompanyat pel grup d'instruments, quan entona els gèneres del cant d'estil, o ja sigui acompanyat per la dolçaina i el tabal, quan canta albades. Gràcies a Sant Sebastià. Amb el gos
el virtuosisme vocal no és debades, o sigui que aquell que més pot, jo crec que fa bé, fins i tot, en demostrar-lo i en jugar, vorejant de vegades els terrenys difícils, i això els aficionats ho valoren quan els cantadors s'allarguen i pareix que ja, i sobretot ho arriben a tessitures quasi impossibles, els solen valorar-lo i sempre se senten que mentre s'està cantant notes així paraules valent, trau, no sé què, així encoratjant una miqueta al cantador. Doncs aquest és l'ambient del cant d'estil, i aquesta improvisació damunt també du aparellada la improvisació textual, que és que allò que es canta normalment és improvisat. Y sigue en la clavería. Ai, apareixo. Y sigue en la clavería. Diferències d'opinió. Diferències d'opinió. El desig de tot seria El desig de tot seria el que mai trenqueu la unió, el que mai trenqueu la unió. el que mai trenqueu la unió. I que reine I que reine l'harmonia. Les cançons d'Eivissa i Formentera són sorprenents. Una dona o un home narra la seva experiència privada i reflexiva, o l'experiència d'un altre que s'ha fet seva. I ho fa sola, davant dels altres, cantant uns versos preparats a l'avançada. Abans d'acabar cada vers, s'atura amb una vibració molt especial. És la tècnica del redoblat. Un virtuosisme de la veu que legitima el que es diu. I mentre el cantador expressa el seu sentir íntim, es tapa la cara per recordar i sospesar bé els mots que diu, perquè sap l'efecte del missatge que canta i la responsabilitat de la paraula proclamada. I de sa vida d'avui dia agrada anar-vos parlant, que sa joventut que corre per dins són estudiant i volen viure de saber que s'han anat procurant i en sa dels teus pares que són qui els han anat pagant tots els gastos i els capritxos que això els ha anat important. Tots busquen treball més dignes per no enterrosar-se tant i nosaltres per fer com els altres posarem un restaurant. La Victòria ha començat a explicar-nos la seva història personal, els motius que van portar-la a obrir un restaurant. Però alhora ha exposat amb elegància i intel·ligència que no acaba d'entendre els joves d'avui. La Victòria es qüestiona els nous models socials. La seva cançó és una crítica subtil però tan intencionada com ho són les acusacions directes de l'islam o la ironia dels versadors i cantadors valencians.
Malgrat les diferències d'estils, de situacions i de generacions, hi ha un element comú. Cantar serveix per exposar als altres una reflexió crítica. La veu crida a la reflexió. La gent s'aplega a l'estadi no només per veure el partit, sinó també per sentir-se part d'un col·lectiu, per crear el grup social. El grup se sustenta en l'experiència corporal i en una determinada retòrica dels sentits. El camp de rugbi és un dels espais ritualitzats on els seguidors es transformen en grup. I ho fan a partir dels emblemes, dels vestits, dels moviments i, sobretot, del dir. Perquè entonar cançons, inventar-se crits i cantar l'himne són activitats imprescindibles. El temple, el teatre, la plaça i l'estadi comparteixen la mateixa funció ritual, la proclamació unida de les veus que fa existir el grup. Visca Catalunya! Visca Perpinyà! El sol acaba de pondre's. L'oratori de la confraria es troba gairebé a les fosques. Els confrares han entonat el Benedictus per tancar l'ofici catòlic de tenebres. S'agenollen davant la imatge de Crist, envoltada d'un llit de romaní, que omple l'espai d'olor. Piquen les matraques a terra, les fan sonar sorollosament per recordar el terratrèmol que hi va haver just després de la mort de Crist. Els cants, les olors i la llum creen una nova realitat i els dies se sacralitzen. La litúrgia ordena el món amb una llengua que no cal entendre. Cada confrare afegeix la seva veu a una polifonia densa de transmissió oral que el fa sentir part de la comunitat. La proximitat entre confrares és simbòlica i és física. La seva representació més clara és durant la granítola, quan s'apinyen en una espiral que es tanca i es torna a obrir.
Brugisio non si pianta mai di cantare, si passa da un canto all'altro così, sempre. C'è mai un momento di silenzio nella Brugisio, c'è sempre cantato. Dico, c'è oggi, comunque la musica, il canto, ci sono, per la settimana santa ci sono lavori, i profumi di siporchi, il profumo di canistrelli, poi c'è la luce che è particolare, c'è tutto quello che ci aiuta a portare a preghiera e a cantare insieme. Ma non c'è mica solo a oggi, se non ci fosse stato magari a oggi non basta mica, c'è tutto, è in tutto il canto. Il canto non è mica solo, ci sono persone di noi che contano assai, perché se lo bastava a cantare non sarebbe mica una confraternita. Forse chi dei stanchi ci mette in condizione perché campiamo una tragedia, la morte di Cristo. Dunque, il fatto di essere stanchi ci mette un po' con della situazione di Cristo, per la sua passione. Capisci? Dunque allora, e oggi sono fiacche, e oggi sono stanche, ma c'è un'abbondanza più importante di espressione e di canto. Sì. Sempre ti amarvi, Questo sarebbe giusto. Invece che oggi facciano "Oh mio Signore amato", cantano in voce di destra, mica con i polmoni, mica con il corpo, capisci? C'è giusto quello che canta, giusto quello. Invece deve cantare tutta la persona, l'ossa portano il suono, capisci? E dunque fa. Perché l'aria può essere a usono, cioè che tutta la persona sia in situazione di cantare e di far passare il canto. Le dico, cantate, mulate sta oggi, aprite sta occa, non pensate più a cantare bene, cantate forte, portate il canto, perché il canto si porta, non si canta mica perché io penso che c'è un problema, da cultura corsa, cerchiamo di essere come gli artisti. Cerchiamo di essere come gli artisti. Anche un microfono, a cantare bene, mica troppo forte, ma voilà, canta bene. Invece che il canto di processione non ha nulla che bene anche il canto di artisti. Non è mica un bello canto in questo senso qui. Capisci? Non è mica lo stesso senso. La bellezza di un canto di processione non è mica lo stesso senso e lo stesso peso che la bellezza di un artista che canta meglio che me, sicuramente, come i cantatori corsi o catalani o francesi o italiani, e li cantano noi, ma non possono mica cantare come cantiamo noi e la maniera che noi cantiamo. E penso che in questa cultura della gioventù d'oggi c'è questa volontà di assomigliarsi agli artisti che cantano noi e per essere sciacamanati.
che si monta una scena, c'è tutta questa rappresentazione di un cantaore. No, non siamo mica cantaori noi, siamo cantori. Els confrares corsos no són artistes. Ells canten amb una finalitat concreta, demanar pietat. I ho fan sobretot en dues llengües, en llatí i en l'antic toscà. A Sicília, des del segle XV, unes comunitats procedents d'Albània mantenen una litúrgia ortodoxa en grec i en albanès. I és que la majoria dels rituals religiosos del Mediterrani no fan servir la llengua de la parla quotidiana, sinó les llengües antigues, perquè atorguen una certa imatge d'identitat. Ο μήτραν παρθενική Αγία σας το τόκο σου και χείρας του Σιμεών ευλογήσας ως έπρεπε προφθάσας γεννήνες ως ημάς Χριστέ ο Θεός. Αληθινεύσον εν πολέμη στο πολίτευμα και κρατέωσον τους πιστούς σου σιγάπησας ο μόνος φιλάνθρωπος. Του Κοινίου δεηθόμεν. Ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. L'antiga llengua dels faraons es va transformar en la llengua copta. Actualment, només la fa servir l'Església Cristiana d'Egipte, juntament amb l'àrab i el grec. Mentre els coptes parlen l'àrab modern en la seva vida quotidiana, a la missa del diumenge canten les mateixes paraules en grec que acabem de sentir a Piana degli Albanesi. És un exemple de com uns referents antics i comuns serveixen per construir identitats ben diverses. Els accents i les melodies són prou diferents, però l'activitat és sempre la mateixa: cantar. Άγιος
ستة جنيه لوحدي، العيش حمارة عليه، على السكينة وعلى الدواء يلا. أي خدمة راجل. El venedor ha de convèncer amb la seva veu que du les millors síndries. És publicitat, però alhora també és convenciment personal. És el dir, l'expressar-se, que és poètic, és poesia de carrer i que ha de tenir ritme i rima. Per això el venedor fa rimar halawa, que en àrab vol dir dolçor, amb faraula, que vol dir maduixa. I no és precisament que les maduixes siguin gaire dolces, però en el vespre d'estiu d'Alexandria és la millor publicitat que pot fer i el millor convenciment poètic perquè tinguem ganes de menjar síndries. És el diàleg de tu a tu, cara a cara, una mica diferent del que hem vist de les expressions col·lectives, del temple, de l'estadi, on es construïa entre tots. Aquí la legitimitat ve per la bona utilització de la veu, per la bona expressió d'aquest aparador que és la veu i que vol seduir els altres. Alhora, per això, també és una veu a l'ombra, una veu amagada, que no acostuma a sortir a primer pla. No és la veu de l'espectacle, no és la veu mediàtica que posaríem com a exemple d'un país o d'una societat. I, en canvi, ens expressa molt bé el sentir i el fer d'aquesta societat. Perquè, en el fons, són aquestes veus amagades, la veu humil de la crida a l'oració, la veu del venedor, la veu dels petits grups, la que potser ens expressen millor la tècnica del dir social, la tècnica que fa que la veu sigui la millor manera, o pràcticament la gran manera, de ser i de fer-nos ser entre nosaltres en la societat. Paragalu garretta tutto l'exo, l'avevamo un cavallo baio rabbari. Sì. Un garretta è fatta palemmetana e quando cammina suona come una campana. Ora lo cavallo è pronto per caricare, 80 casciune se ne è caricare. Consumate sia. Ma tale all'interno c'è 80 casciune, va una confusione. Ma siccome un carrettiere è troppo bravo, lo mettiamo a caricare. 27.000, 28 ore arriera e 25 ore avanti. Guarda che lo carretto è troppo grave, tu sciatuni posso buttare. Ora raccolta posso arrivare, scarica e carico il mione. Come il mione mettono a finire, un cavallo va a mangiare, rosa va a ciascare. Ma siccome questo cavallo è giusto guarisca è troppo manso, a venire cose sciate nella maglietta. Sono patatero contenente, so, e picciolo sono poscanolente, patata. Che bello che durerà questo pomodoro. Sono ciabatte calabrese, sono passate per. Ho la vedana caravera, perché non so, 50 lire ciabatte, ne vanno un carrettazzo. Ciabatte con cozza, tenere e con cozza. Până că babaxa, până că jabaxa, gira galaiano per scalaro che vanno per realate, come la cacocciole, che ora si fanno mangiare per il re che mi si scappare, una lira per 25 cacocciole. Până că babaxa, până că jabaxa, gira galaiano per Ora che io sogno vero l'accio rabbaneare, Giovanni una nega ma va a accontentare. Signora sa
ربنا كمريرا كمر ربطو طلوبر على الطوق برلوبر Che fa? Spariamo da un a un pere che la mattinata e andiamo qui carne per riposare una La veu no comunica només informacions. La veu presenta la persona amb tota la potència del cos. Diu i alhora protegeix. Arrisca, enfronta i sedueix. Fa possible l'existència de l'individu i la construcció social gràcies a una sofisticada elaboració del so. Cadascú disposa de moltes veus per expressar-se. Les veus insospitades, gairebé amagades, que trobem a moltes cultures de la Mediterrània, ens permeten conèixer altres maneres de dir, de mostrar-se i de ser.